Hola, bon dia. Una mica raig, hola. Bon dia. Som una representació del comitè de treballadors i el que volem, perquè hem començat una campanya, demanem el nostre conveni, perquè clar, volem una pròrroga del nostre conveni per poder iniciar el més aviat possible una negociació paritària i partint del nostre conveni, no? Per tenir una garantia i que no ens trobem amb alguna amenaça i una negociació ha de ser sí, paritària i partint ja que estigui al nostre conveni i parlem tot el que s'hagi de parlar, però paritària, sobretot. Em sembla molt bé. Com saps, ens va deixar la direcció en sa conveni el 31 de gener. Des de llavors estem amb aquesta campanya per recuperar-la. Jo soc convenista, diguem-ne, vull dir que... La primera empresa pública. Ja. Doncs teniu un paper, teniu el sí? Sí, perfecte. Bueno, això és un que vam fer a l'últim. Molt bé. I bueno, tot el que estigui a les teves mans, t'agradem que a veure si podem iniciar. Encara que ara el president no m'estima gaire i els directius de la Corpo, que posa el president tampoc, però no, tampoc m'estima. No, això ho programa tu. Però clar. Ja, estem, som víctimes de la mateixa poca estima. Doncs pues sí. Sí, mira. Doncs això s'ha d'acabar. Hi ha un tema important. Jo crec que ara en aquest moment som l'única empresa pública de Catalunya. Ja. En aquestes condicions, quan a més hi ha una recomanació de la Generalitat de prorrogar el conveni fins que se'n firmi un de nou, que això és senzillament el que estem plantejant. Anem-ne parlant, entenc que de tant en tant també parleu amb en Sabrià o parleu amb en Sergi Sabrià? Sí, hem tingut comunicacions. Jo ara també els hi passo. Tot és poc. No, i tant, entenc. Jo els hi passo ara que vaig acabar el Parlament, però vosaltres també aneu parlant amb en Sergi Sabrià i companyia. L'enllaç habitual i aneu treballant. Sí. Entesos. Moltes gràcies, nois. Gràcies. Adéu, bon dia. Per tot. Adéu, que vagi bé.